La central tèrmica del port de Maó funciona actualment amb fuel oil i gasoil. Fins que no entri en funcionament el cable submarí a Mallorca, d'aquí a un any i mig aproximadament, tota la demanda elèctrica de Menorca s'atén des d'aquesta instal·lació. Un cop es recuperi el primer cable i es posi en marxa el segon, l'any 2027, la central quedaria en reserva de reforç amb puntes de demanda. Mentrestant, i per reduir-ne l'impacte, Endesa ha elaborat un projecte pel qual tres de les turbines actuals passaran a funcionar de gasoil a gas natural. Uns motors que podran abastir tota la demanda de l'illa. A més, aquesta reducció, aquestes xifres que donem aquí, que és reduir les emissions de CO2, reduir les emissions de NOx amb un 87%, les de sofre amb un 90% o les de partícules amb un 72%, hem contemplat tot el que és la cadena de valor, no només les emissions de la central. El gas natural liquat arribarà a Port de Mo amb dos vaixells setmanals a l'hivern i amb tres a l'estiu i es descarregarà en uns dipòsits que es construiran a tocar de la central. El termini d'execució de les obres és d'un any i mig i la inversió de 26,7 milions d'euros. En aquests moments el projecte és en mans del Ministeri de Transició Ecològica. Espero que de manera ràpida el govern d'Espanya mogui la primera fitxa, que és important, després anem tots nosaltres darrere, no, la resta d'administracions, esperant, no, que hi pugui donar resposta ràpida. Els responsables d'Endesa afegeixen que el pas a gas suposarà un estalvi net de 9 milions i mig d'euros entre 2021 i 2026. Pel que fa a la seguretat, exposen que és un sistema absolutament fiable i, com a exemple, indiquen que l'illa portuguesa de Madeira fa 4 anys que l'empren i que a Espanya hi ha més d'un miler de plantes d'emmagatzematge similars.